Dos quarts i mig de sis de la tarda d'aquest dilluns 1 de juliol, penúltim dia ja de festa major. Ens queda tot just un dia i mig d'activitats, però moltes encara d'importants per gaudir-les. Com per exemple la que està a punt de començar aquí darrere, al Raval de Montserrat, la cercavila infantil, perquè els nens només volen ser espectadors d'aquesta festa major, també volen ser protagonistes i ho seran amb aquestes 8 colles que participen de la cercavila infantil. Són les colles de l'Esbart Agarenc, dels Castellers, dels Geganters, dels Bastoners, el Bitxo del Torrent Mitger, els Diables Balrocs, el Drac Infantil i també la colla dels Diables de la Maurina. Tots plegats, després de fer ara unes ballarugues aquí davant l'Ajuntament, enfilaran cap a aquest parc del Vall Paradís, on hi haurà la festa final del que es coneix com la festa major infantil. El càlcul és que el recorregut hauria de portar uns 3 quarts d'hora més o menys. La sort que tenim és que la calor ha anat minvant a mesura que han anat avançant aquests dies de festa major. Ara mateix tenim uns 31 graus, que evidentment són calor, però a l'ombra són bastant més suportables que les temperatures que teníem divendres o dissabte. Endavant, doncs, amb aquesta cercavila infantil de la Festa Major de Terrassa 2019.